La marjal de Muro comença a cremar passades les 6 i mitja del capvespre. És un moment en què ja no poden volar les aeronaus d'extinció i les brigades de l'Ivanat i els bombers de Mallorca. Han d'atacar el foc per via terrestre. La zona és plena de canyet, un material altament inflamable. En un primer moment es decreta el nivell zero perquè el terreny és pla i no hi bufa vent. Però de vers les 8 i mitja el vent s'alça i amenaça alguns habitatges i corrals de la marjal, per la qual cosa s'eleva el nivell de perillositat a 1. Ha evolucionado por combustible. No hacía viento, entonces ha ido en una progresión circular y ahora sí que ha empezado a soplar un poquito de viento y es el que lo ha ido dirigiendo hacia el sur. Els equips d'extinció aconsegueixen aturar el foc de vers les 4 de la matinada. I amb la llum del dia poden veure com el camí i la síquia dels polls ha fet de tallafoc natural, fent que l'incendi de la marjal de Muro quedés a les portes del Parc Natural de l'Albufera de Mallorca. Un parc que no ha patit l'incendi, però sí algunes espècies d'aus. Amb el bon temps i l'arribada imminent de la primavera, algunes ja es trobaven fent els nius per començar la reproducció. És el cas de l'hortolà de Canyet, que es troba en perill d'extinció. A la zona que s'ha vist afectada per l'incendi hi havia entre una i tres parets, depenent dels anys, i enguany aquestes parets probablement, si no troben un lloc alternatiu, doncs no podran criar. També han quedat afectades una parella d'arpella i una quinzena de boscarla mostatxuda, que no podran fer la posta al canyet, que és el seu hàbitat natural. Els agents de Medi Ambient investiguen ara l'origen d'aquest foc.